Ara comencem la cercavila, que passem pels diferents comerços col·laboradors d'aquí del voltant de la plaça del Castell. Aquests comerços ens donen productes, cadascú doncs, de la tipologia del comerç que té, i això ho fem servir després per fer uns lots que rifem després del sopar. Així és com comença la festa, amb una cercavila de capta on el cant improvisat és el gran atractiu pels nombrosos ciutadans i visitants que es van afegint al recorregut musical. Garrotins, corrandes, nyacres, dominers, són diferents pals que ja estan, bueno, que s'han fet servir per improvisar, i l'essència que tenen és que doncs, la improvisació dona frescura, que parles del que vols sense, no cal ni que tinguis memòria ni res, perquè és tot fresc, és el moment, el que et surt. Quan arriba el carnaval, si disfressa vols comprar, hauràs de xupar una cua que arriba dalt al campanar. D'aquesta manera, amb música i cant, van omplint els carretons amb la capta de productes que després es sortejaran. Entre els que segueixen la cercavila, n'hi ha que ja coneixen la festa, però d'altres l'han descobert enguany. No coneixia aquesta festa, he sortit a passejar amb el nen i me l'he trobat de repent, i no res, l'hem seguit i la continuem seguint fins al final perquè m'ha agradat molt. Trobo que és molt original i està molt ben improvisat i les cançons una passada, molt personalitzades, ens ha agradat molt. Bé, nosaltres va ser el primer any, l'any passat que vam venir al Ball de Sant Sebastià i ens va agradar tant que vam decidir que cada any, si podríem, no hi faltaria. El Ball d'Hivern era pels nostres avantpassats la festa petita de Reus. Antigament, en comptes de ser Misericòrdia, la segona festa major de Reus, era Sant Sebastià. I es va perdre a finals de mitats del segle XVIII, i ara el que volem és recuperar una mica aquest tipus de festa que es feia abans, que hi ha molta gent que diu esteu fent una festa de poble en una ciutat. És una miqueta aquesta la idea que volem transmetre, aquest model de festa, que bueno, és molt més integradora, tothom és participant. Després de la cercavila, la festa ha continuat amb un sopar popular i el ball fet.